Aquest cap de setmana s'ha retornat a l'època medieval als voltants de l'emblemàtic Hospital Gòtic del Coll de Balaguer, a l'Hospitalet de l'Infant. Es tracta de la 25a edició del Mercat Medieval, que ha comptat amb una cinquantena de parades de productes d'artesania, com també amb una exposició d'invents de l'edat mitjana i activitats dirigides al públic familiar, com són un espectacle de titelles i un altre de màgia. Enguany, l'esdeveniment s'ha traslladat a la plaça Berenguer d'Entença, un espai que ha permès un control més exhaustiu de les mesures de seguretat sanitària actuals. Però aquesta no ha estat l'única novetat. També hi ha hagut un traspàs de la festa del primer cap de setmana de setembre al tercer, una estratègia del consistori per tal de treure més públic de proximitat i desestacionalitzar el turisme del municipi. La primera és intentar no atreure tanta gent, no? Perquè la gent que es venia el primer cap de setmana estava una mica vinculat al període vacacional d'estiu, no? Per tant, aquest any el que hem fet és dirigir-nos una mica més al públic de proximitat. I després la segona raó és que des de l'Ajuntament ja fa un temps que estem intentant oferir activitats fora del període estival per intentar desestacionalitzar el turisme. Nosaltres som una destinació turística, per tant, volem sortir una mica més enllà d'aquests dos mesos centrals d'estiu. La valoració de paradistes i assistents ha estat molt positiva en un cap de setmana de reactivació econòmica i promoció del patrimoni històric i arquitectònic de l'Hospitalet de l'Infant.